perquè allò que va començar en una il·lusió, un poc una idea descabellada, pues, ha perdurat durant el temps. Vos conto un poc d'on va vindre. Bueno, pues en aquella època hi havia un associacionisme desbordat en Vilafranca, tant de gent jove com de gent de mitjana edat, que van formar una sèrie d'associacions que moltes d'elles encara estan vigents. Una d'elles va ser la Xalera. Dins d'aquesta associació vaig ser membre fundadora i vos puc contar un poc el que s'estava vivint en aquella època dins de la Xalera. Doncs nosaltres vivíem amb molta il·lusió el teatre. Sí que és veritat que la gent de Vilafranca ens va respondre sempre molt bé i ens va acompanyar en aquest camí, i fruit de tot això nosaltres el que volíem era aprendre i ens apuntàvem allà on hi havia teatre per aprendre, per a veure unes altres realitats. Aleshores anàvem a la Fira de Teatre de Vila-real, anàvem a teatres físics, havíem visitat el Circ del Sol i vam descobrir una fira molt important en Espanya, que era la Fira de Tàrrega. Les primeres visites que vam fer a la Fira de Teatre de Tàrrega, nosaltres vam al·lucinar. La veritat és que perquè arribar allí i veure que tens espectacles al dia, això per nosaltres va ser, ens fem locos. Ja on anem, que anem a veure. I ens va carregar molt les piles allò. La veritat és que allí vam aprendre molt. Sobretot no aprendre a fer teatre, sinó aprendre del món del teatre. Aleshores ens agradava anar i veure realitats superdiferents. Tot allò, el que es van plantejar era que el que volíem, que nosaltres veiem en les nostres retines, fer-lo veure també a aquells espectadors que eren tan fidels en la Xalera, que era el públic de Vilafranca, inclús de pobles del costat, de la comarca. Aleshores, una de les actuacions que va ser un poc culminant va ser d'un llaurador que es deia Alfajarín, que feia malabars, que ens va obrir molt els ulls, perquè Alfajarín feia malabars, era un llaurador, i feia malabars amb eines de la terra de llaurar. És a dir, que agafava, jo què sé, un aladre, el més espectacular era el de l'aladre. I allò ens va suggerir que el que volíem és que aunar aquesta ruralitat en el món del teatre i fer-ho arribar al nostre poble, a Vilafranca. I vam dir, seria una passada que això se poguera fer, encara que fos molt més menudet, que se poguera fer al nostre poble, així en Vilafranca. I en una reunió de la Xalera vam plantejar que volíem que es fera una fira de teatre a Vilafranca. La reacció va ser múltiple, perquè sí que és veritat que van haver molts detractors, però fruit del nostre entusiasme i del meu entusiasme i d'algunes persones més que van poder transmetre, com Rosa Montfort, com Nandet, un poc ho vam arrastrar. Sí que és veritat que els detractors tenien una cosa que tenia molta raó, era l'Ajuntament, no teníem diners, la Xalera, el festival s'havia de financiar i l'Ajuntament havia canviat i ara mateixa no teníem, sí que és veritat que teníem molt bona disponibilitat, però no teníem diners. Aleshores teníem que mirar a veure de quina manera podíem financiar això. I la veritat és que el primer any vam agarrar uns espectacles que la veritat va complicar-nos la vida molt, molt en sèrio, perquè ens feia falta un camió d'arena a un puesto, després ens va fer molt mal hora també. Vam programar també que vinguera aquell Alfajarín que ens va obrir els ulls, però coses curioses van ser que aquell any no va poder vindre al festival. El resum que vam extraure d'aquell any va ser molt positiu, d'aquest primer any. Es va convertir en una realitat, aleshores ens va donar molta força per a continuar un any més. I així va començar arrencant el Festival de Teatre Capsigrany.
i bueno, pues, a continuar, i de fet està que ja portem 20 anys. Dos coses que sí que recordo molt bé era que el que volíem que la fira tinguera un nom propi, que tinguera molta identitat, que no fos la Fira de Teatre de Vilafranca, sinó tinguera un nom. Aleshores van fer una pluja d'idees i Nandet va portar el nom de Capsigrany. Pues, bueno, estàvem reunits, hem de posar un nom, quin nom li posarem, i estan allà reunits i vam dir, pues, per què no agarrem les inicials de què és el que volem que sigui, val? I en aquestes inicials a veure quina paraula mos ix, val? I vam intentar més o menys, no? Cap de setmana de teatre, música, i bueno, vam agarrar, i la paraula que més s'acostava era Capsigrany. La paraula capsigrany té dos significats. Una és un ocell, i l'altra és un tarambana. I la veritat és que està prou relacionat la paraula tarambana en el món del teatre. Sempre han sigut la gent que li agrada el teatre i això sempre han sigut un poc així titiriteros, faranduleros, bueno, tarambana, això. Vam apostar per ell, jo en aquest moment la veritat és que no haguera apostat molt, però ara en l'actualitat me dono compte que sí que ha funcionat. I després també el que volíem en quant a identitat era buscar-li un logotip, algo que l'identificara. Vam confiar en José Morraja, que havia estudiat Belles Arts, ja també nascut en Vilafranca, i ell ens va fer el dibuix de l'ull característic del Capsigrany. El disseny de l'ull, aquest logotip, que un poc ve a simbolitzar que a través del teatre arribem a veure realitats que sense aquests espectacles no podríem experimentar mai. Te fique en la pell de personatges molt allunyats a la teua realitat, te fique en situacions extremes, en sentiments que si no fora a través del teatre seria molt difícil de viure i t'ajuda a comprendre moltes coses que estan passant arreu del món també. Els cartells de Capsigrany jo penso que també són una part molt important de lo que és el conjunt de tot el nostre treball, perquè al final el que hem intentat fer, tant totes les persones que han treballat antes que jo com jo en aquests dos últims cartells, és representar un poc tota la varietat de teatre, dansa i d'espectacles que oferim i que existeixen. Doncs això, mitjançant il·lustració, fotografia, ho hem intentat representar en tots aquests cartells. Tot aquest treball dels cartells va començar en l'any 2000 amb el cartell de José Morraja. En 2001 vam fer el cartell Neus Escuder i Lola Bordas. En 2002 el va fer Neus Escuder i en 2003 també el va fer Neus Escuder. En 2004 i 2005 els cartells els va fer Bea García. En 2006 el va fer Emilio Pons. En 2007 i 2008 els va fer Sandra Onofre. En 2009 el va fer Paula Val. En 2010 Néstor Prades. En 2011 Amadeo García. I de 2012 a 2018 es va fer Sergio Altava i en 2015 també li van ajudar Mariana Montfort i Paola Tamayo. I ja 2018 i 2019 els vaig fer jo, Javier Sollego. Anys de faena, anys de mitgers, anys de cervell em corren la pell. Tantes històries, contar de vells, és el que em fan sentir com em sent. Treballa amb les mans, home del camp, aquesta és la vida que toca jugar.
mitges de la serra, servils i aplicats, li deus al teu amo el pa i la llar. Camí al llavaor, camí a l'olivar, cançons de verema ens marquen el pas. Agafa la forca. Contamos un poquet el perquè de les decoracions del capsigrany d'això. L'organització creiem que la decoració és com donar-li una benvinguda al públic i que antes d'entrar a un espectacle vaig ja agarrant regustet i se vaig posant en ambient de l'espectacle i de la mostra. Dius també que intentem que cada mostra sigui distinta, per això les decoracions cada any són d'una manera diferent, acoplades un poquet a lo que pareix que sigui la mostra, i després dic també que és totalment manual, totalment casero, ho fem nosaltres, i que solem reciclar d'un any per l'altre els materials que hem utilitzat. I sempre, a part de que reutilitzem i això, per a tindre més o menys una temàtica o una línia de decoració, i això sempre ens basem una miqueta en colors o en formes segons el cartell de la mostra d'aquest any, i això és tot. Els objectius que ens marcàvem era donar a conèixer tant Vilafranca com la comarca dels Ports a la resta de la Comunitat Valenciana i de les províncies veïnes, però fer-ho mitjançant la cultura i en aquest cas amb el teatre. També el portar espectacles per a tots els públics, i crec que això durant aquests 20 anys s'ha aconseguit, i la mostra és que ha fet un poc d'escola en aquest sentit. La gent és molt crítica respecte a teatre, de vegades ens fan comentaris que no ens haguem pogut imaginar que qualsevol persona se ficara en qüestions tècniques inclús a l'hora de visualitzar un espectacle teatral. També ha aconseguit la participació d'associacions i col·lectius tant de la comarca com locals, i això s'ha anat fent, s'ha aconseguit principalment a través d'escoles i instituts i la seva participació. Una de les coses que afecten més a la mostra és la realitat el context en el que vivim ací als pobles de l'interior. En moltes ocasions els recursos, la majoria de recursos estan centralitzats a les ciutats, i entre altres, sobretot i en especial, la cultura. Per això mateix naix la mostra de teatre Capsigrany, per portar ací als pobles de l'interior aquesta mostra cultural, el teatre, la dansa, a peu de carrer. I bé, a partir també d'aquests aspectes més negatius de la nostra realitat, naix tot això, que és la part positiva, que persones de forma voluntària, de forma altruista, s'ajunten per transformar aquesta realitat i portar la cultura als nostres pobles. També, d'alguna manera, donar a conèixer la cultura que creem ací als pobles, els grups de teatre, els grups de dansa, també que sigui també un escaparate a l'exterior. Un altre dels espais que van voler donar-li importància va ser a l'espai Carles Pons. Per què? Per la figura del vilafranquí Carles Pons, que dona nom a la sala de teatre de la nostra Casa de Cultura, i que bé, va ser un vilafranquí mestre, actor i director, que se va dedicar durant part de la seva vida al cinema, al teatre, a la televisió. Va escriure també obres que han estat pràcticament totes representades a la sala que du el seu nom, i van voler recordar la seva figura, la seva tasca, i d'alguna manera continuar-la.